Tot comença amb una porta que s'obre i un primer pas. Un pas tímid, carregat de preguntes, d'esperances, d'il·lusions. Aquest any, com cada any, l'escola ha sigut molt més que una aula. Ha sigut casa, refugi i un pont cap a noves oportunitats. Al començament no ens coneixíem, cadascú venia del seu món, amb la seva història, però a poc, amb cada conversa, cada activitat, cada esforç compartit, vam començar a construir una cosa bonica, una comunitat. If you keep running, learn an auto mode. Though it works on gentle road, hit a bump and you'll explode. Well, there's no too much but you live to tell that Vam aprendre molt més que continguts. Vam aprendre a escoltar, a respectar, a conviure. Vam descobrir que no hi ha edat per començar de nou, per tornar a somiar, per créixer. I entre classe i classe van arribar moments de riure, de celebrar, de compartir, perquè l'aprenentatge també es troba als jocs, en el ball, en les mirades de complicitat. If it helps, I'll do the same. Just to prove, I'm not afraid to your light. Ens vam atrevir a parlar, a explicar què ens ha passat, com ens sentim, què hem aconseguit, i cada paraula dita amb el cor s'ha quedat gravada en aquest lloc, com una empremta invisible. At first sight, last call at the bar, late at night, the party was winding down, but with you I lost the ground, felt it in my soul, in my heart, I couldn't control, a moment frozen in time, a moment frozen in time, a moment frozen in time, time, yeah. Love at first sight, you're an angel. I ara arriba aquest moment, el comiat, que no vol dir adeu, sinó gràcies. Gràcies per tot el que hem viscut, perquè el que hem compartit no marxa amb nosaltres, es queda dins. Love at first sight, you're an
Marxeu amb el cor ple i la mirada endavant, i encara que el curs s'acabi, sabem que una part de vosaltres sempre quedarà aquí, perquè l'escola no és només un lloc, és el record viu d'allò que ens ha unit. Gràcies per formar part d'aquesta història. Fins aviat. Hola, estic aquí perquè l'Amanda i l'Alcero m'han demanat que he de fer un vídeo i jo soc horrorosa amb això, soc zero mediàtica. Però bueno, sí que us vull dir que gràcies, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres, per seguir i per ser com sou. ¡Ay, nos habéis pillado! Bueno, que moltes gràcies al CPA Reus i Taulet per aquests, almenys a mi, 2 mesos que m'heu acollit, que m'he sentit com a casa i, no sé, que ja ens anirem veient. I tant. Jo dir-vos que moltes gràcies per aquest any, ha sigut un dels més especials que he pogut viure i que estic molt agraïda al CPA Reus i Taulet, que ja ho hem dit moltes vegades, però això és més que una escola, és una família, no? Així que moltes gràcies i espero que passeu un bon estiu. Hello, just say thank you to CFAE Reus y Taulet for the opportunity. You've had a great time in the English conversation class. Have a wonderful summer and see you next session. Bye-bye. ¡Ay! ¡Hola! Me habéis pillado con los informes, que parece mentira, pero ya estamos a final de curso. Bueno, pues ya está. Voy a aprovechar para deciros que ha sido un placer, que he estat molt bé en aquesta escola, aquest curs. D'alguns he estat professora i d'altres no, però m'ha
agradat moltíssim formar part de la comunitat Rius i Taulet, una escola amb tantes activitats que es preocupa pels alumnes i he gaudit molt i espero que vosaltres també. Gaudiu molt de l'estiu, enjoy it and see you in September! Bueno, gent, doncs gràcies per la vostra participació, el vostre compromís, el vostre esforç i res, ens veiem al setembre. Continueu practicant al juliol, a l'agost, perquè no se'ns obliden les coses y gracias por tot. Vinga, bon estiu, que vagi bé. Gracias a los alumnos, gracias al centro, gracias a todos. Ha sido un año fantástico y estoy muy satisfecho de colaborar en este centro. Muchísimas gracias. Adiós. Thank you per tota la feina que heu estat fent, per tots els moments que hem compartit, per tots els riures, per totes aquestes milions de situacions que hem viscut durant aquest any. Thank you so much. Dannebat, Salamat, Shukriya, Teşekkürler i moltes més formes de dir gràcies. Moltes gràcies per un any més a aquesta escola, per venir, per col·laborar, per fer d'aquest centre una de les millors escoles del món. Moltes gràcies. Capunca! Molt bon estiu per tothom, ha estat un plaer coincidir amb vosaltres aquest any i espero que hagueu après tant com jo. Ui, m'agafes suspenent a tots els meus alumnes. Nois, noies, moltíssimes gràcies per deixar-nos acompanyar-vos aquest any. Ha estat meravellós, ha estat un plaer. Moltes gràcies a tots i totes per la implicació, per la participació, per les ganes. Ha estat un any molt dur, ara toca descansar i agafar forces per l'any vinent. Hola, bueno, quiero deciros muchas gracias por vuestro interés en aprender y que sepáis que vosotros también sois una fuente de aprendizaje para nosotros, los que estamos a vuestro lado. Gracias. Hola, somos la TIS de la tarde y queremos agradecerles de todo corazón a todo el alumnado y a los docentes por haber aceptado positivamente los cambios que hemos podido realizar estos últimos meses. Agradecer por todo el cariño, por toda la confianza y por toda la bondad y la amistad que hemos realizado aquí durante estos meses que hemos estado como integradores sociales en prácticas en Rius i Taulet. Muchísimas gracias, sois los mejores. Bye! Hola. Aquest any ha estat una gran experiència, un any molt intens però molt bonic. Gràcies a tots per compartir aquest curs, als meus alumnes de GES1, GES2, UNPUN, OC2, als companys i companyes, a direcció, a Sara, a Sergio, a Jesús, en definitiva, a tota la comunitat. Moltíssimes gràcies per la confiança i la dedicació. Moltes gràcies a tothom per aquesta magnífica oportunitat que ens heu brindat al poder treballar amb vosaltres. Us ho agraïm molt. Gràcies. Evgaristo, thank you, grazie, muchas gracias, obrigada, muito obrigada. Es un placer una escuela como la nuestra, un lugar inédito de encuentro y escucha. Gracias. DDDF, que vol dir gràcies. Ha estat un plaer treballar amb vosaltres aquest any.